Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Deixeu tot el que estàveu fent. Va en sèrio. Maximitzeu la pantalla del vostre navegador, amplieu la pantalla de YouTube, tanqueu les portes, apagueu els llums, reguleu el volum del vostre altaveu i, sobretot, poseu-vos còmodes. L'ocasió val la pena. Avui el gran Déu Tiki ens ha permès a Balcony TV Barcelona portar i presentar-vos el grup més terroríficament divertit que hagi trepitjat mai un balcó. Amb tots vosaltres, Los Tiki Phantoms. Uau, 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 Los Tiki Phantoms, molt benvinguts al nostre balcó, que, a veure, ja sé que no és tan bonic com el vostre volcà, però almenys aquí no hi ha lava, el volcà Kilauea, ho dic bé, més o menys? Muy bien, has estudiado, no está mal, fer un tío con gafas, no es fecava molts menos. El volcà Kilauea, exacte, escolteu, parlem d'aquest tema que acabeu de tocar, Juno, és un dels 15 talls del vostre nou i esperadíssim disc, Los Tiki Phantoms i El Misterio del Talismán. Dic esperat perquè, clar, els vostres seguidors porten 4 anys volent fer aquesta gran ofrena al Déu Tiki. És cert, oi, això? No. D'acord, però si més no... No, es que has empezado bien, porque nos llevan 5 años, no 4, 5. Porque somos los tíos que nos tomamos las cosas con calma, porque lo que queremos hacer bien, porque el gran Dios Tiki es bueno, pero a la vez es un tío que... tiene el listón muy alto, ¿sabes? O sea, no podíamos sacar 15 cancioncitas, todas en el mismo tono, todo muy facilito, ¿no? ¿A que no? ¿Ves? Dicen que... O sigui que aquest temps us ha servit per fer, diguéssim, el treball més rodó de la vostra carrera, d'aquests 250 anys de carrera? Sí, tienes de todo. Tienes música surf, tienes spaghetti western, tienes garaje, tienes melodías pop, tienes de todo, tío, mola mucho, ¿eh?
Justament la crítica especialitzada diu que ells són els únics capaços, o dels pocs grups capaços, de barrejar amb estil tot això que ha dit. Espectacle, energia, l'instrumental surt i aquest toc Bud Spencer dels Spaghetti Westerns, si més no. Lo has dicho. ¿Sabes qué pasa con el tema del Spaghetti Western? La gente dice, ah, sí, Ennio Morricone, Clint Eastwood, toda la gente ahí con las pistolas. ¡No! No, eso no mola. Lo que mola son las pelis de Bud Spencer y Terence Hill. A nosotros nos gusta llamarle espaguetis con albóndigas. Bueno, eso él en su casa. Sí, no, pero porque es así, Bud Spencer espaguetis amb albóndigas, exacte. Exacto. Espera. Te voy a explicar por qué, porque queda muy bien, ¿no? Decir, no, Bud Spencer mola, es un tío guaquinflón, simpático. No, lo que mola es que no matan a nadie, es como el equipo A. ¿Sabes? Dan dos galletas y luego todos se hacen amigos, van al bar, hablan de sus cosas y ya está, tío. Paz y amor, colega. Escolteu, tiquis, per tota la gent que està a l'altra part de la pantalla i que us ha descobert avui, els podreu perdonar? Digueu, quin és el sacrifici que han de fer pel Déu Tiki? Bueno, principalmente es venir a nuestros conciertos, porque estas camisas tan molonas valen pasta, y si no venís a los conciertos, nadie nos quiere pagar el caché astronómico que pedimos. A ver, astronómico, un profesional también, ya van dos profesionales que pedimos. Entonces, primero, venir a los conciertos, y segundo, y muy importante, bailar, porque la gente va a los conciertos a los tipito. ¡No! No, a los conceptos se va a pasar bien. A ver a los colegas y a bailar. Doncs tiquis, los Tiki Phantoms, moltes gràcies per ser aquí de part de tot l'equip de Balcony TV Barcelona. Esperem que... Bé, i felicitats per als vostres 250 anys, podríem dir resumits amb 10 anys de trajectòria, si més no. Sí, va, acceptamos, va, sí. Ho acceptem, d'acord. Doncs moltes gràcies, felicitats, i esperem que seguiu difonent la paraula del Déu Tiki arreu del món fent ballar la gent. I a tots vosaltres, molt bones festes i fins dijous que ve. Balcony TV. Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona.